has de tornar a sortir. Sí, disculpa. Ja pots entrar, eh? Marcians PGM 17-22 de març of Tech espies russos. Pocs dies després que el rei el va avisar. No se sent. Eh? No se sent. No se sent? Cridaré una mica més. Pocs dies després que el Regne Unit el va acusar d'estar darrere d'enverinaments químics contra exespies russos al seu territori, Vladimir Putin... Puc parlar més alt? Sí, sí. No, no ho sent encara, no? No, encara no. Vladimir Putin, ara em sent bé? Sí? Sí. Sí, bastant bé? Millor? Millor? Gràcies. Vladimir Putin ha tornat a revalidar la presidència russa. Ho ha fet... volcament. I si no, la senyora Gaire era una mica d'aigua. Ho ha fet amb el 76% dels vots. Un percentatge inimaginable. Quant falta per acabar? Dos minuts. Em sembla bé? Sí. Sí? Gràcies. Davant seu, gairebé no té oposició, almenys en forma de partits polítics. La por que... I amb més ulls.